Avui es compleixen 83 dies des de les eleccions al Parlament de Catalunya del passat 14 de febrer. 83 dies de negociacions que han servit per establir importants consensos, però alhora també que han evidenciat les enormes dificultats per arribar a acords i generar consensos i confiances sobre qüestions troncals i bàsiques per construir una coalició de govern entre Esquerra Republicana i Junts. Portem 222 dies de govern en funcions. I el país està patint. I per aquesta raó, perquè el país està patint, perquè estem patint la pitjor crisi sanitària, econòmica i social del darrer segle, no podem demorar més la constitució d'un govern que ha de treballar des del primer dia amb cohesió i amb confiança. I per això necessitem un govern plenament operatiu amb urgència. Per aquest motiu, Esquerra Republicana ha arribat a la conclusió que el país ja no pot esperar més, que el govern ha d'arrencar sense demora i que no es pot posar en risc el 52% de vots independentistes obtinguts a les eleccions del 14 de febrer. Avui, doncs, anunciem que assumim la responsabilitat d'iniciar la legislatura amb un govern en solitari. Acceptem així la proposta feta per Junts, per part de Junts per Catalunya, de facilitar un govern d'Esquerra Republicana en minoria. Una forma que servirà per continuar negociant, evitant la pressió d'una repetició electoral que avui tenim a 18 dies del 26 de maig i que ha de servir, aquesta sortida que avui anunciem, per ajudar-nos a vestir els consensos imprescindibles perquè el govern i el Parlament es posin a funcionar i a treballar.